Ara dia la podem treure. Volia entrar, però està a la càmera. Qui té quedat? La jove. Jo la mitja? Sí. Sí? Jo? Així? Obre el tapit o passen darrere? Sí? Fes un passet cap a l'esquerra. No, llavors a la taula s'ha d'obrir. Sí? No, no, com has dit? Nico. Isaac. Isaac, el que va? Un mini passet endarrere. Nico. Digue'm. Pots un pas enrere? Així? És màgic. Perfecte. Puntes. Molt bé, noi.